Bueno, soc Anna Gaspar, vinc de Sant Cugat i la veritat és que venia a buscar, bueno, a conèixer el projecte i m'ha agradat molt tant conèixer el projecte com les persones que el porten i tota aquesta il·lusió i coratge per tirar-ho endavant, tot i els temps difícils que ens podem trobar. Me'n vaig amb il·lusió. Hola, sóc el Marc, vinc de la Fundació Estímia. I un dels motius pels quals vinc aquí, de fet és la tercera vegada que vinc aquí, no és només l'energia que desprèn aquest lloc i les persones que hi treballen, sinó per tota l'energia que m'enduc i les ganes de canviar i, sobretot, per pensar que tot és possible. Hola, me llamo María Columna, soy de una asociación sin ánimo de lucro, he venido a buscar información para aprender de estas personas que lo hacen tan bien y me llevo alma. Em dic Gemma Pallarola, vinc de Bigues i Riells. He vingut aquí perquè he estat estudiant el model de la Fageda, l'assignatura de responsabilitat social corporativa. M'enduc una il·lusió, m'enduc l'energia d'aquest gran projecte i sobretot m'enduc el pajarito del Cristóbal. Hola, sóc la Isabel Uriach, he vingut a la Fageda perquè estic en procés d'emprendre un projecte social i volia conèixer el seu model de negoci. M'emporto d'aquesta jornada amb molta positivitat i energia, de l'energia d'en Cristòfol. I crec que al final cadascú és el seu propi motor de tot allò que volem fer i és interessant que existeixin llocs com aquest per veure que les coses són possibles. En Jordi Mollón, estudiant del màster de la UPC, el que he vingut a buscar aquí són idees, orientació, guiatge i m'ho emporto tot junt dintre d'una carpeta amb totes les vivències, tot el compromís, tota la responsabilitat civil que tenen, social corporativa que tenen aquí a la Fageda. Un gran projecte, una gran il·lusió i un gran equip humà. Hola, em dic Maria José, he vingut a la jornada de la Fageda i a buscar algun projecte per fer i m'emporto molt més del que venia a buscar. Ha sigut una vivència espectacular.